Necessites una injecció d'energia per menjar-te el món? Deixa'm dir-te una cosa, Luis Galindo arriba a Andorra i aquesta conferència t'asseguro que et canviarà la vida. Som Nyman Events. Hem organitzat les conferències del doctor Mario Alonso Puig, Emilio Duró i ara és el torn d'un dels altres grans, Luis Galindo, un dels ponents de referència de mentes expertes, amb més de 3.500 conferències, un referent del món hispà del creixement personal i arriba aquí a Andorra, aquest dijous 20 de novembre a la sala 5 dels cinemes Illa Carlemany. T'esperem perquè Luis Galindo et canviarà la vida. Luis Galindo, Andorra. Reilusionarse. La ilusión marca la diferencia. Dijous 20 de novembre, a la sala 5 del cinema Illa Carlemany, amb el suport de Grup Heracles, Lucas Fox i Nexta Hotels.